3 punts més per un juvenilà que cada jornada que passa va creixent i es mostra més sòlid i madur per treure bons resultats. Els cervesers han dominat a plaer avui contra el cué de la categoria, que ha combatut fins al final amb molt d'honor, en un maig que els locals han estat capaços de resoldre al segon temps. Els primers compassos del partit ja han apuntat que l'Adam tindria el domini de la pilota i el Platges de Calvià, ascendit aquesta temporada, esperaria replegat al darrere buscant tancar els espais. L'inquiet Fran García no ha trigat a començar a incomodar els visitants amb un parell d'intents llunyans que no han vist porteria per ben poc, i les arribades de Michael, avui titular al carril dret, han estat difícils de cobrir pels balears. La primera centrada del lateral l'ha finalitzat Hugo Rodríguez, avui també titular amb un cop de cap, i seguidament una passada en profunditat per Miguel ha originat una ocasió molt clara que ni Hugo ni Fran han caçat per centímetres. Dominaven els de Sergio García sense efectivitat de cara a porteria davant d'un Platges que ha arribat amb comptagotes a la porteria de Sants, com en aquesta oportunitat només iniciar la segona meitat. Però el partit tenia color cerveser i al minut 56 una gran assistència de Michael al segon pal ha estat connectada per qui si no, pel Pichichi Fran García, qui amb una rematada creuada ha aconseguit el seu 7è gol en 6 partits i ha posat la primera pedra del camí cap a la victòria. Després del gol rebut, els mallorquins han fet un tímid pas endavant, que l'Adam ha neutralitzat amb més pilota i amb aquesta fuetada de Miguel, que el travesser ha escopit amb violència i que podria haver estat el segon. L'avantatge era mínim, però els de l'Estrella no han tremolat i han calmat el maig quan ho han necessitat, fins que la darrera acció del partit, el futbol ha somrigut a Joel Cadenas, que reapareixia avui després de superar una lesió i en els seus primers minuts de la temporada ha deixat empremta amb un gol, aprofitant una altra assistència de Michael i definint amb l'exterior del peu i enganyant el porter per tancar el resultat i sumar 3 punts vitals per seguir en zona de Copa del Rei. Bien, creo que aunque vayan últimos, yo creo que nos han competido, han estado todo el partido ahí metidos, no han tenido muchísimas ocasiones porque nosotros también hemos estado bien. Ha sido un partido competido, creo que hemos aprovechado nuestras ocasiones y al final yo creo que he merecido la victoria porque hemos llevado todo el peso del partido y ellos nos lo han puesto difícil porque es un equipo bien trabajado que defensivamente pues nos lo han puesto difícil y nada, muy contento porque al final 3 victorias seguidas en casa sin encajar ningún gol pues siempre es bonito. Me gusta ganar y encima si no te meten gol pues muchísimo mejor y esta es la línea a seguir. La verdad que contento por los chicos que están trabajando muy bien y a seguir, esto sigue y seguimos trabajando para poder seguir con esta senda que es la victoria. Bé, segons el pla establert que teníem nosaltres, érem conscients que l'Adam era superior a nosaltres, sobretot en pilota, que veníem com a visitants, que aquí els equips que han vengut han patit molt, i sí que és vera que hem plantejat un partit on intentar patir el menys possible en quant a ocasions. La primera part ha estat molt igualada, evidentment millor l'Adam, però sí que la segona gol ens fa un poc de mal, la substitució de la primera part també ens toca un poc per lesió, i hem estat vius fins al final. També era l'objectiu que teníem com a equip, venir en el camp de l'Adam, que és un camp molt complicat, som el darrer classificat i l'objectiu era competir fins al final, que és el que hem pogut aconseguir. Molt content primer per poder ajudar l'equip i en quant al partit penso que ha sigut un partit molt treballat a la primera i a la segona part. Al descans ens hem anat 0-0 però a la segona part hem sortit enxufats, hem sigut treballant i ha arribat el gol de Fran i fins al final hem continuat fent les coses bé. Ells han anat una mica cap endavant i hem aprofitat la nostra a l'últim minut. Molt content i res, després de tant temps lesionat, però és molt content per ajudar l'equip. La setmana vinent els cervesers visitaran el camp del Cornellà diumenge a 14:15.